A les presons és un altre dels àmbits on estan arribant les vacunes. Avui ha començat a administrar-se la primera dosi d'AstraZeneca als presos de menys de 55 anys de centres penitenciaris ordinaris com Quatre Camins, Batràs, Brians o Lledoners. Es calcula que d'aquí a dues setmanes s'haurà pogut vacunar el 92% de la població reclusa, que se suma a la que ja es va fer fa dues setmanes als funcionaris i treballadors de presons.